Señor Tremols Capo. Soc aquí. Amb aquesta celebració de l'Eucaristia volem recordar el patriarca Sant Josep, espòs de la Verge Maria, i a l'Associació de Devots de Sant Josep, que va tenir a finals del segle XIX la iniciativa de la construcció d'aquest temple dedicat a la Sagrada Família. Tenim la imatge de Sant Josep aquí en el presbiteri, portada pels joves de Sant Josep en processó des de la parròquia de Santa Maria de Gràcia fins aquí. Estem també molt contents perquè en aquesta celebració dos seminaristes de la nostra arxidiòcesi seran ordenats diaques de l'Església. Avui, justament que l'Església del nostre país celebra el dia del seminari. Els qui seran ordenats manifestaran el seu compromís davant del bisbe i de tot el poble de Déu, de complir el ministeri de diaca tal com ho vol l'Església. Voleu exercir amb humilitat i amor el ministeri de diaca com a col·laboradors de l'ordre sacerdotal i en bé del poble cristià? Sí, ho vull. A continuació, faran la promesa d'obediència al bisbe. Em promets respecte i obediència a mi i els meus successors? Sí, ho prometo. Finalment, mentre els candidats estan postrats a terra com a signe d'humilitat i pregària, invocarem els sants i santes demanant per ells la gràcia de Déu. Potent que faci davallar la seva benedicció sobre aquests servents seus que ha cridat a l'ordre dels diaques. Som al moment central de l'ordenació. El bisbe farà la imposició de les mans en silenci. És un gest que prové dels mateixos apòstols. A continuació, farà la pregària d'ordenació. Són els signes sacramentals que fan que els candidats rebin el do de l'Esperit Sant per viure el ministeri de diaques. Ara, els nous diaques seran revestits amb l'estola creuada i la dalmàtica, perquè es vegi exteriorment quin és el seu ministeri. A continuació, el bisbe entregarà als nous diaques el llibre dels Evangelis com a signe de l'ofici diaconal de proclamar l'Evangeli en les celebracions litúrgiques i de predicar. Finalment, els altres diaques presents saludaran els nous ordenats, tot acollint-lo en l'ordre dels diaques. La col·lecta d'avui, ja que estem celebrant el dia del seminari, anirà destinada al Seminari Conciliar de Barcelona, encarregat de la formació integral dels nous preveres de la nostra diòcesi. Brilla sobre els homes, ara comença el nostre ministeri diaconal al servei de l'Església. Ens sabem petits i fràgils, però amb la confiança de saber que per a Déu res no li és impossible. És per això que ens confiem a Jesucrist, a la Mare de Déu, a tots els sants i a les vostres pregàries, per tal de poder dur a terme amb alegria i fidelitat el servei al qual avui hem estat consagrats.